quan parlem de la construcció del discurs semàntic, allò que volem comunicar, també és una construcció ambigua, estem jugant amb diversos elements. El bàsic d'ell és que el discurs és metafòric. El discurs només es pot entendre com a metàfora. És a dir, és un discurs obert i un discurs a interpretar. Si no, no és metàfora. Estem parlant d'una altra cosa. Però si estem parlant d'un discurs estètic, només es pot entendre un discurs que es llegeixi estètic, només es pot llegir com a metàfora que tingui algun sentit. Altra cosa, si no té necessàriament un sentit, és que sigui un videoart o li donem un altre sentit independentment del que s'ha buscat inicialment. No vol dir que el videoart no pugui tenir un sentit. El problema és que la intenció és una altra. És diferent. Quan parlem de la construcció del discurs comunicatiu hem de tenir present això, que és un discurs metafòric. Llavors, el que fa l'espectador, i si estàvem comparant amb el videoart, l'espectador, quan està llegint un disseny, el que necessita és que allò que està llegint tingui algun sentit. Ambigu, obert i tot el que tu vulguis, però un sentit. A la que allò que està veient al cap d'una estona no hagi fet alguna relació mental del que està llegint, que allò tingui algun sentit, allò, el sistema de comunicació es trenca i estem parlant d'una altra cosa. Si tu vols que l'espectador mantenir el fil aquest dèbil de la metàfora, aquest fil, si en el moment en què es trenqui aquest fil, es trencarà la comunicació. Per tant, perquè es mantingui aquest fil, hi ha d'haver-hi una comunicació. L'espectador ha de llegir quelcom. Allò té que tenir algun sentit. Si no té sentit tot allò que estem veient, aquelles formes que estem parlant, volant, tot allò, tot el que sigui, aquells colors, tot això, si tot allò finalment no té un sentit i al cap d'una estona l'espectador, com a metàfora, no ha fet associacions d'idees, allò, aquell color, aquella forma, tot allò no té algun sentit, es trencarà el fil de comunicació. I per tant es trenca el disseny com a concepte, es trenca. Doncs estem parlant d'una altra cosa. Per això estem parlant d'una lectura de signes. Hi ha totes aquestes formes, aquests colors, aquests sons, tot això són signes que l'espectador ha d'interpretar. Tota aquesta barreja que estem fent aquí, per això dèiem, quan hi ha el discurs verbal, la lectura és brutal, la lectura verbal s'emporta el gat a l'aigua i l'altre no hi ha, però en la que estem entrant en aquestes formes visuals ambigües, aquestes formes, aquests sons, aquesta evocació emotiva del so, de la música, tot això s'ha de construir de manera que es vagin construint signes que tot allò tingui algun sentit, no necessàriament lògic. Estem parlant d'associacions d'idees. Per això, segons les experiències de cadascú, en un determinat aspecte, podem tenir les lectures diferents dels textos, perquè si pel que sigui li agrada molt la música, el que sigui, tot allò que estigui li farà una lectura molt més sofisticada que algú que no li interessi el món de la música, suposant que el disseny aquest vagi sobre el món de la música, el que sigui, no? Les lectures metafòriques són obertes, necessàriament, depenent de la circumstància en què es doni en aquell moment. Hi ha d'haver-hi aquesta lectura de signes, i en aquest sentit, diríem, el que parlàvem dels signes icònics, de les formes, que no tenen cap necessitat d'explicació, perquè es llegeixen per elles mateixes, per la nostra experiència vital. Després parlaríem dels símbols, i aquí, ojo, perquè es fa servir el concepte símbol moltes vegades substituint el concepte metàfora, que són dues coses diferents. Un símbol és una forma que té un significat associat, un còdic associat, com en el camp de la dibuixant, un dels aspectes més importants serien les marques. Les marques sovint són formes abstractes i tenen un significat, són símbols. Un altre símbol són les lletres. Les lletres són formes
que tenen associat un so, tenen associat i que estem tan acostumats que ja no, són... Això són símbols, però quan parlem de signes oberts, estem parlant de la metàfora com a signe, en el qual la interpretació es produeix en el moment en què es rep l'estímul. I aquesta és la diferència fonamental entre un símbol i una metàfora. Un símbol té un significat associat independentment del lector, independentment que s'estigui veient a l'audiovisual o no, mentre que una metàfora és quelcom, és una associació d'idees, és un significat que li associem amb un determinat forma, amb un determinat signe, en un moment determinat. I això és, en aquell moment, pel context en el qual es troba, ja sigui en el cas del cinema, o en la pel·lícula que sigui, en el cas de la publicitat que sigui, aquells colors, aquelles formes, tenen un determinat sentit pel context en el que es troben. I aquí està la diferència de la metàfora dintre de la metàfora com a signe que estem llegint dintre d'un context metafòric. I moltes vegades un error, un preconcepte d'aquests que tenim molt, no saps per què, però està molt associat, és els colors, la simbologia del color. La simbologia del color vermell significa no sé què, el color groc significa... A part que els colors signifiquen, les diferents cultures tenen significats diferents, un color vermell significa el que significa en el context en què es troba. Si està associat amb una creu vermella, significarà la creu roja, i si no, significarà l'amor, si el context ho dona, o significarà no res. No té per què tot significar alguna cosa. Pot ser simplement un background, pot ser alguna que acompanyi, diguem-ne. Res és innocent, diguem-ne, res. Si és vermell és perquè el context alguna cosa... Però el color en si mateix, i és un aspecte claríssim, diguem-ne, pot ser simbòlic, les banderes, o el que sigui, però habitualment és metafòric, diguem-ne, la lectura metafòrica pel context en el qual es troba, en el qual està associat. I aquesta tríada de signes, el que diguem els signes icònics, els símbols i el signe, la metàfora com a signe, és el que ens converteix la matèria prima del discurs semàntic, de la transmissió de significat. Insisteixo en la idea d'aquesta, tot el discurs, al cap de poca estona, ha de començar a tenir sentit per l'espectador, no més enllà d'uns pocs segons. Al moment en què aquestes formes no tinguin sentit o l'espectador no sigui capaç de crear algun sentit, allò deixarà de constituir-se com a discurs, serà una altra cosa. I llavors, com constituïm la metàfora? Entre aquests signes i la metàfora, aquesta metàfora final, diguem-ne, això, la metàfora com a transmissió de conceptes genèrics, que és el que és capaç de fer el disseny. El que dèiem abans, no és el mitjà adequat per transmetre informació, però sí és el mitjà més adequat per transmetre conceptes abstractes. El cas de la publicitat és el més flagrant, diguem-ne. El concepte de bo, el concepte d'adequat, el concepte de qualitat, de abstractes, que l'audiovisual no té altra manera de transmetre, que no sigui a través del discurs metafòric. Per això tots els productes són els més bons i els més adequats amb discursos diferents. La capacitat que té la metàfora d'actualitzar el llenguatge, de dir el mateix amb infinites maneres diferents, que és el que està fent la publicitat. I tots aquests elements del discurs metafòric, com s'organitzen? Aquí entrem en el que seria el món de la retòrica. No hi ha discurs estètic que no tingui una retòrica, perquè no hi ha una altra manera de construir-lo, que tot això funcioni. I aquí insistiríem en un concepte. S'han fet estudis molt interessants sobre l'aplicació de la retòrica en el camp de la publicitat. Però diguem-ne que, no com una crítica, sinó com una constatació des del meu punt de vista,
s'està parlant de la retòrica verbal dintre de l'audiovisual, el qual és correctíssim. Però tenim tota la retòrica de la imatge, la qual és un gran desconegut des del meu punt de vista, perquè les coses són molt més ambigus, molt més imprecisos, però, evidentment, el discurs no es construeix només verbalment. I la imatge construeix, la retòrica de la imatge es construeix amb altres lògiques. Jo diria que aquest és un camp que està obert, des del meu punt de vista personal. És un tema que m'interessa molt i que intento veure alguna cosa nova o intentar veure com van les coses, però sí que diria que no és només la retòrica com entesa com la forma verbal, que és molt important, sinó que és més ampli que això. Les figures retòriques provinents del llenguatge verbal posades literalment dintre del llenguatge audiovisual és un exercici molt interessant, s'han fet coses molt bones, però hi ha una part de la retòrica visual que a mi és el que encara se m'acaba de resistir a que es limiti, perquè la metàfora es construeix amb la forma, que dèiem abans, i la forma és sonora, és verbal o no. És visual i les formes, els colors, els perfils, els objectes, tenen la seva pròpia retòrica. Jo diria que hi ha, a part de la retòrica pròpiament verbal, hi ha altres elements retòrics, i aquí insisteixo en la idea que és un camp obert, en el qual hi ha elements com, per exemple, el món del surrealisme, que està present pràcticament habitualment en aquest món. No sempre, però habitualment és una forma de construir el discurs, diguem, aquesta manca de fisicalitat dels objectes, la ruptura de l'espai lògic de l'espai, i fa que molt ràpidament s'entri en el que seria el món del surrealisme. Després també hi hauria el tema de la narració, la narració dintre de la metàfora. Explicàvem que la metàfora dintre de la narració existeix, però també existeix la narració dintre de la metàfora. En publicitat també es veu bastant sovint, un cotxe que va per noció o un senyor que no sé què, que sigui, són formes mínimes de narració que també existeixen. Després hi ha elements com, per exemple, la sorpresa, els canvis inesperats dintre d'un discurs, el que dèiem abans de la unitat i la veritat, la unitat que fa que la cosa, però un gir inesperat que fa que aquesta lògica previsible en un moment determinat es trenqui. Un altre element podria ser, ja des d'un punt de vista més visual, seria l'humor. L'humor és un element molt sovint utilitzat, sobretot en el camp de la publicitat, per exemple, és un element que crea una gran empatia amb el públic, i aquest humor pot ser verbal o no, o les dues coses. Humor visual també és francament possible, té la seva pròpia lògica de ser, audiovisual, però podríem dir que no es basa només en el verb, sinó que la imatge és imprescindible perquè s'entengui aquest humor, diguem-ne, que sempre demana la complicitat de l'espectador. L'espectador es disfruta amb el mateix que disfruta l'emissor, el qual crea aquesta empatia. I després hi ha un altre aspecte, ja més, en el sentit més purament visual, que seria la reiteració.
la retòrica com a reiteració.